3, 2, 1, 0. Benvinguts de nou als Cacs de Cafè amb aquest grup que serà castigat per la FIDE, no? Yo no puedo llevarte ganas de mujer porque yo me siento mujer. A veure, no diu mai entre fans els cacs, mai de la vida. Yo soy te chats, me he dado la vida, no, soy de la vida. Tenim en Jordi Díaz Comas, que ha vingut especialment des de molt lluny, molt. Sant Julià del Barri, Com a delegat de la Federació dels Cacs de Girona, ens explicarà el drama dels fetxars. Què passa amb els fetxars? els fetxans estan de dol perquè no poden ser utilitzats durant les partides d'escacs a nivell top. A nivell gironí, encara les acceptem, temporalment, estem esperant ordres i directrius de la seu central de la Federació Catalana situada, com tothom sap, a Barcelona. Barcelona. Jo he estat a Barcelona. És maco. És maco, sí, sí. gran. Tenen allò, l'àtom aquell, l'escola d'equitació, sí, el Coliseu. Sí, no hi estan jugant, sí, supermaco. I Horta. Bé, tenim en Jordi Vidal. Sí. El plegat d'en Jordi Vidal. És una notícia inesperada, però molt maca, perquè ha sigut una transició que me van comentar un amic, una transició molt ben feta del club. O sigui, i a més, la festa de comiat, jo vaig ser-hi, vaig tenir el plaer de ser-hi, i bueno, va ser molt emotiva, molt maca, amb música en directe, molt ben feta. Si pots aconseguir vídeos, jo tinc algun de divertit, ja te'l passes. Me l'envies. Sí. Més, tenim la festa gironina dels escacs, que també ens ha plegat un altre històric. Un encara, bueno, en Jordi Vidal és més històric poder per mi, perquè ha fet més coses, podem dir-ho així, però l'altre és un exemple de temps en càrrec 34 anys. 24 anys. Felip Mató. Felip Mató. Felip Mató també ens ha plegat. Doncs Jordi Vidal i Felip Mató, el recanvi són l'Arnau Clot. L'Arnau Clot i en Vinyoles. Joan Vinyoles. Dos bons recanvis, dos més joves. Vam fer una foto molt curiosa el dia de la festa gironina, que hi havia els nous presidents, que hi havia en Vigues del Sant Feliu, hi havia Vinyoles, hi havia l'Arnau, hi havia qui més? En Parals, nou president del Madrid, també, ha plegat l'Arnau, també, o sigui, en Parals l'Arnau. Que no, el Montilla no està igual, però està apretant molt, L'Arnau, sí, l'Arnau és el protagonista. Llavors, a partir d'aquí, trobem el compte de Ponies. Molt bé. Llavors, va haver un acte, diguem-ne, polític a la festa gironina. Va venir el candidat a la Federació Catalana. El president. Sí, va venir en Ramon Cervera, molt bé, va venir, vam escoltar, va estar present a la reunió de clubs. Quina pregunta més de periodista, s'ha informat aquest noi. Sí, va venir. Jo m'he robat d'entès. Això. Va, més coses. Tenim la festa gironina, ja l'han liquidada, els canvis de joc, llavors ara venen encara hi ha campionats ara. I tant. El campionat a l'Open de Nadal de Figueres. Sí, fa pocs dies va acabar el que es va fer a Olot, que van fer un sistema que van parlar tu i jo, un programa anterior, que s'estaven fent tornejos més curts, més compactes, de menys dies i més dobles rondes. Allà em sembla que van fer triple ronda. I ara aquí a Figueres em sembla que comença el dia 3, que espero que hi hagi molt. El dia 2, perdó. El dia 2 de gener fins al 7. Doncs serà doble ronda. Doble ronda, 2 a la tarda. Si voleu poder fer 3, una al matí i 2 a la tarda. O bé matí i una a la tarda. Jo miraré a veure si per poc que pugui escapar-me vindré, però tinc una mica de problemes familiars i no ho sé si ho faré. Bé, llavors tenim la Copa Gironina, que es jugarà a Tossa de Mar. Sí, senyor. Tossa, com bien va anar a missa a París, les curves de Tossa. No, però ara està molt més com a la meva època, jo havia fet la famosa làbrica de Sant Feliu a Tossa, molt pitjor, te pots imaginar. Clar que si jo escolto algú de la Comunitat d'Edició, dirà quines curves. No, això ho diguem els que hi eren des de Girona. De Girona, que va abans Girona. Bé, però ara ja no. I a més, molt maco que arribes allà, al mar, a la fortalesa que hi ha a la banda mar. És l'única fortalesa, em sembla,
tan ben conservada ni vides. Tots els altres pobles anaven de veïns, com Castell d'Aro. Castellar, una mica dels I es deia, que fem de la platja? dels bandits. Jo no hi ha res, jo no hi ha res, ja. I que no hi ha res, jo, home. Porteu estrangers i fem discoteques. Jo, dona-li aquell fill mort que tens, recorda-li. El bo dona-li aquests terrenys aquí. Bueno. Llavors, ja de seguida comença la divisió d'honor una altra vegada, Després de la Copa, divisió d'honor, el dia 18. amb quants clubs juvenils, Tres. l'Aigua, Figueres i Guardiola. Tres. Es faran i sempre el junt de... Esperem el Gerunda que arribi i puguem ser 4 alguna vegada, perquè el Platja d'Aro no crec que aguanti molts anys. I si insosteniu és molt greu. Però també felicitar-los, van ser campions, van dir pleguem, però encara seu a la divisió d'honor. I hem fet un equip molt decent. Molt de ser. Pensàvem plegar perquè no pensàvem que pagués la pena tornar a fer l'esforç econòmic que es fa i humà, però mira, encara tenim una esperança, poder per això les eleccions. A les eleccions hem de fer que hi hagi un canvi a divisió d'honor, hem d'aconseguir que es pugui promoure una divisió d'honor que la gent vulgui jugar-hi i que els homes, talents de catalans i de fora, vulguin venir a jugar perquè hi hagi normes, perquè hi hagi de tot i perquè hi hagi un premi econòmic. Per tothom, que compensi. Tu pagaràs els jugadors perquè tindràs un premi. I serà retroalimentar-se, m'enteneu? Perquè després vindrà publicitat, perquè si i patrocinadors, si hi ha alguna interessant és que hi hagi moviment. Llavors això és el dia 18, que és dissabte, Saballing. sempre, i el 19 comencem la resta, la pleques. Bueno, la preps, que jo també m'hi sumo, perquè soc l'any de preps, però també s'ho veig molts jo ja porto 4 o 5 anys, crec que falta prova, de dir no. Llavors, el tema de fitxatges, a la platja d'Aro, bon, clar, tu saps el teu, de moment quedats, moltes campanes de gent que va capir i que allà. Ja surt alguna cosa. Ja deu sortir per internet. Ah, ja surten. Almenys sí. Poder no. Bueno, després ho farem del tuit. Hi ha el moviment d'Alonso, us ho dic. Fernando Alonso. Coge. Alonso no. No, Alonso. És Alonso a mi no m'agrada. Tu Alonso. Alonso és de Figueres. Alonso. Vale. I un de gol. Juan Albert Carles. Bueno, però ja viu el mateix. Però ha vingut. Aquest és de Figueres. Bueno, doncs jo no sé què passa, però almenys queda així, tu. Com jo li vaig dir a Olot, a un amic que tinc Olot, i em va dir, la resposta va ser, bueno, almenys queda així, no? Sí, bé. Bueno, llavors teníem la Copa Catalana, que segurament se jugarà a la punta més llunyana de Catalunya, potser a la Vall d'Aran, a la punta allà que no se pugui... No, jo crec que serà en Bossa. A Bossa. Sí, més avall. Ho faran a Bossa o a Drede? Diran, vinga, para joder a Andorra. No, però a Bossa és a bé. Encara podria ser una mica més avall. El Canans. El Canans, sí. Sembla més avall. I si parlem amb aquell en Fabra, encara ens en terreny per allà de Castelló. Això que hem de fer un any, fer-ho a Cadaqués. Jo en sap. No, llançar que no s'hi arriba mai. Cadaqués. No, Portbou, un dia de bé. Portbou encara és més fàcil que Sí, em sembla que amb algun cop he mogut la càmera. Et sortirà en ble que amb el vent i tot. Portbou, i faig molt. Bueno, doncs això ja seria, diguem, el guió. Ens faltaria l'acudit. L'acudit m'enganxa també, que avui és 29, en dia dels innocents, gairebé. Ah, sí! Saps que en Dani Pau ha fet un club? Sí. Saps una de misteri. Bueno, farem. I novetats. En Carles Vilà s'està movent molt per fer un altre club. En Carles Vilà. Vilà, el càrrec de a la Federació Catalana han decidit que en Carles Vilà és un assalariat. Jo suposo que perquè hi ha aquell increment de diners a les territorials que va aparèixer una partida superior. Però no sé si això es pot dir. Abans hem parlat de Carles Vilà. No, anem parlant és el pare de l'Arnau. Perdó. Però clar, publica confondre l'audiència. Ara vull dir que el pare estava sent tot seriós. Ja ho sabem, que el pare de l'Arnau és en Carles Vilà. Sí, saps? I l'Arnau és el fill d'en Carles Vilà. Em sembla que sí. Molt bé. Tots m'hi dic. Bueno, per això... No te'n faig de Carles, que t'estimem. I per l'altra banda, moltes hores, Dani Pau. Que també t'estimem, Dani, que va sortir amb la feta gironina. Home, jo ja volia coses que haurien de polir, però bé, te veig amb el club. Quan t'ajudi algú més, poder fer unes quantes. Molt bé. Esperem. Doncs fins aquí l'acudit. Un cop vam dir l'acudit ja no hi ha Acudit, què podem dir d'acudit? No ja està, aquest. Ja,
molt bones festes, molt bon any nou, que pugem tots a l'Elo, o sigui que aneu a jugar a Tarragona, perquè si no, va, el que perdi un ho guanyarà l'altre. Fem autobusos i anem a Tarragona o fer com els indis, no? Que venen aquí, van a l'Elo, Jo crec que haurien d'anar a Lleida, allà menys... a Lleida, sí. O l'Arana, d'aquella punta de dalt de tot allà, i tornar amb els autobús, carregats d'Elo, carregats. Que esperen la Guàrdia Civil. Catalunya Nord. On te vas con el Elo? Catalunya Nord. Jo te tornejos amb Padelo. No, que s'enganyen molt. Sí, quan vaig al pati de ràpid. Aquest jugues 1.300 filles, comences a certificar i bé, no? Sí, ho he vist, ho he patit. I diu, no, que no jugues fight, sí. I llavors, Què està passant? que està passant? A Molt mi bé. va passar. Doncs molt bon any nou i a veure. Ara de veure. Sí. Bueno, què més? Hi ha res més? Aquest era el meu costat bo, Llorens. Sembla que m'ha posat... Bueno, Això, perdó. La lliga començarem. Sí, però diu que tens clar. La divisió. Clar, per això he decidit no fer res. Ah, no, són aquests fills de puta nigerians. Espera. Però bloqueja. Espera. Sí. ¡Hijo de puta! Ja està, veus? S'ha acabat.